Va, From Paris to Berlin, passant per Tarragona, el que fem és aturar-nos als estudis de Ràdio Ciutat a l'Avinguda Roma número 9, perquè allí tenim la Marta Domènech, que la coneixen bé perquè aquesta temporada ens acompanya des del passat mes de setembre. Ella és la responsable de l'oficina Europe Direct a la ciutat de Tarragona i aprenent moltíssimes coses d'Europa, de la Unió Europea, dels països que tenim al nostre entorn. Marta, bona tarda, benvinguda, com estàs? Bona tarda. Doncs molt bé, molt enfeinada perquè estem a les portes, encara que el mes de maig quedi molt lluny, estem ja amb totes les preparacions de totes les activitats relacionades amb el Dia d'Europa i la veritat és que anem molt a tope perquè començarem ja amb moltes activitats el mes d'abril i després el fort començarà el 3 de maig, però n'anirem parlant. Algunes afectaran els nostres oients de Montblanc, per exemple, que és una notícia que m'ha arribat avui, per tant, a veure si la propera vegada que vingui aquí podem ja confirmar una notícia que, per exemple, afectarà a part de la canalla de Montblanc. Molt bé, m'agrada. Mira, a més has creat ara aquest ganxo que a mi tant m'agrada de dir, no? El titular no el donem, però sapigueu que d'aquí 15 dies sí que... Sí, encara no ho puc dir, però bé, les converses van per bon camí. Fantàstic. Molt bé. Per cert, Dia d'Europa, que és el 9 de maig. Sí. Encara queda, però un cop ha passat la Setmana Santa ja ens hi trobem a sobre. I a banda que, doncs, abans tindrem tot un cicle de cinema en versió original, que també us l'explicarem durant tota una setmana, en versions en original, gratuïtes, a la ciutat de Tarragona. Per tant, estem ja amb molta feina. És la nostra època gran, aquesta. La primavera és quan sempre tenim més activitats. 9 de maig, cau en un dimarts. Un dimarts. 9 de maig, ara ho estava mirant, 9 de maig. Ja farem alguna cosa el 9 de maig. De seguida ens engresquem. Ja quan sigui el moment ja en parlarem. El Dia d'Europa i tot aquest munt d'activitats i tota aquesta consciència entorn del per què d'una jornada d'aquest tipus, amb els darrers anys ha guanyat pes o ha intentat esponjar-se? No sé si ho podem dir d'aquesta manera, més enllà de pròpiament aquesta data. Parles de la ciutat de Tarragona o en general? En general, tinc la sensació que en general. Jo crec que en general es fan moltes més activitats ara, però probablement perquè hi ha més consciència d'europeisme que no pas fa uns anys. I, de fet, els eurobaròmetres ens ho indiquen així, ens ho indiquen clarament. I sobretot després de la Covid, totes les enquestes que s'han fet a nivell europeu mostren un fort europeisme. I, de fet, potser sí que Europa, amb tot el tema que hi va haver de la immigració que arribava, va patir un desengany fort, però la Covid i després la guerra han fet que aquest ambient més europeista estigui més present a totes les ciutats i localitats. A banda de que també hi ha un altre tema, que... Jo avui, per exemple, estava en un institut i clar, hi ha classes que preguntes qui se sent europea i s'aixequen més mans o menys. I després vas preguntant i instituts que fan projectes Erasmus, els nens tenen claríssim que són europeus. No hi ha cap dubte, majoritàriament s'hi senten. Instituts on hi ha nens d'altres nacionalitats europees. Aquesta setmana me n'he trobat de Romania, de França, d'Holanda i d'Itàlia. Clar, aquelles classes majoritàriament se senten europees perquè ho viuen i, en canvi, hi ha altres llocs que costa més. I pel que fa a la ciutat de Tarragona, doncs fa 19 anys no se celebrava el Dia d'Europa i des de fa 19 anys que ho celebrem, cada any una miqueta més. De fet, ja potser fan 18 anys que pel Dia d'Europa s'il·luminen les façanes dels edificis municipals en color blau, els autobusos porten la bandera d'Europa i vas a les escoles i els nens ho tenen claríssim. Què és avui, el Dia d'Europa? Per què? Perquè els autobusos porten la bandera. Ho identifiquen ràpidament. Ja és això, no? Per tant, sí, nosaltres també ho estem notant i amb campanyes en les que ja són les pròpies escoles que ens demanen participar-hi. Per tant, és veritat que potser entre els més joves, però sí que
que hi ha un ambient interessant. Ja veurem l'any vinent, que hi ha eleccions, i ja veurem a l'hora de la veritat quin és el percentatge de participació. Però, I en els adults, ara que feia referència, perdona perquè m'estic ja saltant el guió, tinc per costum de fer, sobretot quan hi ha confiança amb els col·laboradors i col·laboradores. Dic, i amb els adults, què passa? I et faig aquesta pregunta, tenint en compte que ara parlaves de era post-pandèmia i en què ens arriben uns diners d'Europa, que són els fons Next Generation, i ja n'hem parlat en d'altres ocasions. I mira, va bé que haguem tret el tema perquè tot just ara fa una setmana entrevistàvem a una tècnica del Col·legi d'Aparelladors, Arquitectes Tècnics i Enginyers d'Edificació de Tarragona, i posàvem de manifest les poquíssimes peticions d'ajuda als Next Generation que s'havien sol·licitat per la millora d'eficiència energètica d'edificis en tan sols un any. I la xifra és, vaja, la xifra és el millor exemple. A la província de Tarragona hi ha més de 115.000 edificis construïts abans de l'any 1981, per tant, són els susceptibles de rebre aquesta subvenció. Atenció, només s'han fet tràmits per 23. De més de 115.000, només 23. Ahir en parlàvem d'això també amb el senyor Carles Sala, el portaveu dels APIs a Catalunya. I ell ho deia molt clar. Compte, perquè potser d'aquí un temps ens adonem que no hem tret tot el profit que hauríem d'haver tret dels fons Next Generation. És per desconeixement, és per la part burocràtica, és perquè realment Europa ens queda lluny, allò que hem dit també moltes vegades, però nosaltres som Europa? Sí, sí, Europa ens queda lluny. I ho pateixo en primera mà, Jo em guanyo la vida explicant això i estic en una comunitat de veïns que fa 2 anys que intento convèncer-los de que hem de demanar fons Next Generation, perquè tenim un edifici construït l'any 1966, per tant, us podeu imaginar que necessita de moltes millores, i no hi creuen. No hi creuen. I per què? Però, és a dir, no, jo crec que hi ha una desconfiança en general amb l'administració. En general, O sigui, mira, amb allò que em deies abans, ens saltem totalment el guió, amb allò que comentaves, qui es veu més europeista, qui es creu més i qui se sent més, doncs, en general, com et deia, persones grans, tercera edat, molt europeistes. Persones de mitjana edat, més reticents, potser. I persones joves, en general, també molt europeistes, perquè és la generació Erasmus, perquè és la generació que s'ha mogut com ha volgut per Europa, que no ha necessitat passaports, que no sap el que són les fronteres internes, que ha anat a estudiar, que ha anat a treballar, que ha anat a viure, que ha viatjat. Per tant, això fa que se sentin més europeus i europees, d'acord? La meva generació els hi costa una mica més. Això per una banda. Per l'altra, hi ha una desafecció política important, i no només política, sinó també institucional. La gent no creu en les institucions i no creu en el que fan les institucions. Per tant, en el cas meu, em trobo que la comunitat sap que hi ha uns fons, però no es creu que aquests fons ens arribin a través de l'administració que ens els ha de donar, ni que això es faci bé. Per tant, passen. I jo els dic, és que són uns ajuts que ens aniran la mar de bé i que durant 10 o 15 anys no en tornarem a tenir. Doncs no hi ha manera de convèncer-los, perquè no creuen en la gestió de l'administració. Clar, a mi això m'afecta per les dues bandes. Primer, per tema europeu, perquè és el que explico cada dia, i segon, perquè jo treballo en una administració. Jo soc treballadora de l'Ajuntament de Tarragona. Jo defenso el paper de les administracions públiques i de la feina que fem els treballadors públics. Però costa molt. Aquesta desafecció és important. I tornant a parlar d'eleccions, m'agradarà veure ja el percentatge d'electors en les europees de l'any 2024, sinó que d'aquí a 2 mesos en tenim unes aquí i ja veurem quanta gent anirà a votar. I és trist, és molt trist, des del meu punt de vista. És estrany que això passi, sobretot quan ens afecta directament la butxaca, allò que diem, no? Quan hi ha calés pel mig, escolta, ens creiem o ens enreden o fem el que ens diuen que hem de fer. Estem parlant de, ostres, que et financin unes obres, que sí, n'hauràs de pagar una part, però l'altra te la paga, en aquest cas, doncs, a Europa, amb aquesta subvenció. D'aquí 2 anys potser has de fer les obres i no tens la subvenció i aleshores ho hauràs d'abonar tot de la teva butxaca. No ho sé,
em va sorprendre molt la xifra. En fi. Jo porto 2 anys batallant amb això i de veritat que no, ja no sé com explicar-ho. A casa meva, eh? I doncs en el carrer també, evidentment, em costa. Però només cal que ho vegin. O sigui, l'altre dia feia un repàs de la llista de fons que han rebut les localitats de la demarcació de Tarragona i déu-n'hi-do. És veritat que són obres que no veurem ara immediatament. S'executaran d'aquí el 2026, però en els propers 2-3 anys les nostres ciutats, els nostres pobles tindran canvis importants, tindran millores importants i ho veurem, i ho notarem i ho gaudirem. I després potser estarem massa, ja serà massa tard per demanar-ne d'altres. Ja no arribarem a temps. Va, quedem-nos amb els que es creuen això d'Europa. Parlaves del perfil dels joves. Doncs, si et sembla, recuperem ara el guió i centrem-nos en els 35.000 abonaments gratuïts destinats als joves que la comissió ha posat en marxa ja de cara a aquesta primavera. Doncs sí, pels joves nascuts entre l'1 de juliol de 2004 i el 30 de juny de 2005 ja poden sol·licitar-ho. Tenen de temps fins al 29 de març i és una cosa real. 35.000 bitllets per tots els joves que han fet 18 anys a Europa. Uf, això no em tocarà. No és cert. L'any passat, a l'estiu de l'any passat, 3 joves de Tarragona van poder gaudir d'aquests bitllets. El que passa que no me'ls han convençut per venir a parlar a la ràdio. Són vergonyosos. Però 3 joves de la nostra ciutat ho van aconseguir. Per tant, si ho han aconseguit ells, ho pot aconseguir molta altra gent. Val molt la pena. També és una d'aquelles coses que fa que se sentin els joves més europeus perquè han de conviure amb joves d'altres ciutats. A més, com van amb pocs calarons a la butxaca, van amb albergs, van a institucions, a associacions juvenils, coneixen, conviuen... Fan europeisme, també, aquests joves. Estem parlant 29 de març, eh? 29 de març. Estem parlant d'uns abonaments de descoberta patrimonial, podem dir, cultural d'Europa, Sí. S'inclou, de fet, dintre d'un programa Erasmus+. Sí, perquè l'Erasmus+, des del 2014, no és només per als estudis universitaris, sinó que afecta, de fet, a tota la ciutadania. Jo sempre ho dic, que des que naixem fins que morim, aprenem. Per tant, en qualsevol etapa de la nostra vida podem gaudir d'un programa, d'una beca Erasmus. Evidentment, durant la formació reglada tenim moltes possibilitats i si som joves tenim moltes més oportunitats. Però fins i tot la gent gran també està col·laborant en activitats Erasmus. Aquesta, en concret, forma part d'un programa que, a més d'ensenyar el patrimoni, el que busca és això, que la gent viatgi per tal que conegui altres països, altres cultures i que faci això, faci europeisme. I, a més, que viatgi amb tren, que probablement sigui, a hores d'ara, el mitjà de transport més sostenible que tenim a Europa. En alguns països superben desenvolupat, en d'altres, per desgràcia, no tant, però que segurament en els propers anys haurà de millorar moltíssim. I també és una experiència molt xula el poder visitar amb tren doncs, un munt de països durant uns dies amb un cos ridícul, perquè ja et dic que la majoria doncs, acaben dormint en albergs, en associacions juvenils, en hostals, vull dir que val molt la pena. És una experiència molt xula amb 18 anys. Eh? O sigui, recent passada la majoria d'edat, ja et deixen i acampar sols per Europa. Tant de bo a la nostra època ens ho haguessin deixat fer. Escolta una cosa, la informació de servei, que tothom pugui prendre nota de què és el que ha de fer, on hem de sol·licitar aquest abonament, si som dels que hem nascut entre l'1 de juliol del 2004 i el 30 de juny del 2005. Mira, posant en qualsevol cercador Discover.eu, o entrant al portal europeu de la joventut, a partir d'allí tindrem els enllaços que ens hi portaran, que és molt senzill. Les adreces no les diem perquè són molt llargues i complicades, per tant, és en qualsevol cercador, Discover.eu, o entrant al portal europeu de la joventut. Dit això, va, centrem-nos ara en d'altres qüestions.
Centrem-nos en protecció dels consumidors. La Comissió Europea ha proposat... Ara jo llegiré aquí el titular i de ben segur que ningú entendrà res, però per això tenim Marta perquè ens ajudis a digerir la informació. La Comissió Europea proposa criteris comuns contra el rentat verd i les afirmacions enganyoses en matèria mediambiental. Això en un llenguatge que ho entenguem tots, què significa? Que la informació que arribi als consumidors ha de ser fiable, comparable i verificable. És així de senzill. Nosaltres hem de tenir tota la informació i no sempre la tenim. Avui explicava en un grup de tercer d'ESO, per exemple, que les etiquetes aquelles d'eficiència energètica que estem tan acostumats des de fa molts anys de veure a rentadores, a congeladors, als electrodomèstics, ara ho veurem a tot arreu. Estaran obligats tots els productors europeus a posar-la a tot arreu. De fet, en alguns tetabrics i amb algunes ampolles d'aigua, jo ja ho he vist. Evidentment, no tota l'etiqueta, perquè ocuparia potser una cara i mitja dels tetabrics petits, per exemple, però sí que ja hi ha el color que et marca l'eficiència energètica i algunes dades que són el que ens ha de nosaltres dir d'on ve aquest producte i quina eficiència energètica té, tant des de la seva procedència fins que arriba a les nostres mans. L'altre dia, per exemple, entenc, però, que aquí això haurà d'unificar-se. Vull dir, ha de ser un distintiu visible i fàcil d'identificar. El mateix distintiu que hi ha en les rentadores o congeladors. Els colors són des del més verd al més vermell i després també tenim un símbol de la despesa d'aigua, on hi ha una aixeta, un símbol amb els decibels, dependrà de cada producte. Evidentment, amb una ampolla d'aigua el símbol dels decibels no ens el posaran. No? Però és que fins i tot quan comprem un pis, quan comprem unes sabates, quan comprem roba, aquesta marca hi acabarà estant. En els propers anys serà molt comú veure-ho per això, perquè hem de tenir tota la informació possible. De fet, l'altre dia a mi em preguntaven en una escola un tema que creia jo que estava més que superat i es veu que no, parlàvem de l'aigua. I em preguntaven que si és veritat que alguna de l'aigua embotellada, hi ha aigua embotellada que és de l'aixeta. Evidentment, és que ja fa molts anys que la majoria d'aigües que hi ha al mercat és aigua potabilitzada, és aigua d'una aixeta que està tractada i que està embotellada. És la mateixa aigua que podem veure de les aixetes de casa nostra. Aigua mineral no n'hi ha tanta, perquè no hi ha tants pous ni tants manantials. A banda que, evidentment, aquella és molt més cara. Però si pensem, diem, ostres, doncs m'estic bevent una aigua de l'aixeta que, a més, té una despesa per ser transportada, una despesa per ser envasada, després una despesa per reciclar l'envàs, vull dir que potser no ho estem fent gaire bé. Potser, si no ens agrada del tot el gust que té les aigües que surten per les nostres aixetes, que són totalment potables i sanitàriament consumibles, però bé, aquí cadascú té el seu gust, potser les característiques organolèptiques que tenen algunes aigües no són del gust de tothom. Doncs tenim possibilitat de posar aquells filtres de carboni que ens hi canvien una mica el sabor. Però això de comprar garrafes i ampolles d'aigua s'hauria d'acabar, perquè en realitat estem comprant l'aigua que surt per les aixetes. Creus que s'ho mirarà això el consumidor? És a dir, buscarà aquesta etiqueta, Marta, o realment és un distintiu, al final, que com tantes altres instruccions que ens surten al revers de... Tu quan et has de comprar una rentadora, tu mires? Sí, clar, una rentadora té un cost. No compro una rentadora cada dia, però sí que compro uns iogurts cada setmana. Però potser sí que mirarem els que són més sostenibles, els que estan fets els envasos amb un producte o amb uns altres. Potser no serà immediat, però jo crec que anem cap aquí. I que sobretot aquí sí, la gent jove, jo crec que cada cop s'ho mira més. Si més no, jo sempre ho dic, això no vol dir que haguem de comprar sempre el que sigui més sostenible o el que tingui el color més verd de l'etiqueta, però hem de saber el que estem comprant. El que és important és saber què és el que amb els diners que tens, on te'ls estàs gastant i que la informació sigui clara.
Va, una altra qüestió, entorn encara dels consumidors. Unes normes per promoure la reparació de productes. Marta, jo llegia això, aquesta informació que m'enviaves abans d'ahir, i pensava en l'obsolescència programada. Sí, el tema de la reparació i la reutilització fa molts anys que se'n treballa a la Unió Europea, però ens queda lluny encara. Però això ens correspon a altres o correspon a les grans marques i que realment algú els estiri les orelles per tal de posar una data de caducitat en aquesta pantalla, en el microones o la rentadora que dèiem abans? Jo crec que és responsabilitat de tots. Els que produeixen electrodomèstics, per exemple, que és allà on l'obsolescència programada es nota més, se'ls han de posar unes normes i unes lleis molt clares perquè no ens afectin i perquè no ens estafin els consumidors. Això per una banda. Però jo havia portat mitjons sorgits. Se feia un forat i te'ls sorgien. I ara no. Es fa un foradet als mitjons i els llancem i en comprem uns altres. Probablement perquè a vegades hem trobat mitjons que després ho penses i dius, tan baratos pot ser? Com pot arribar a valer això? Tampoc. Llavors no li donem importància, es fa molt bé i ho llancem. Però aprofitar roba d'uns germans amb uns altres quan els nens són petits, o entre nosaltres, jo amb les meves germanes ens intercanviem roba, perquè a vegades estàs cansat d'un abric i dius, mira, porta'l tu una temporada a veure si després me'n tornen a venir ganes. O perquè t'engreixes o t'aprimes, vull dir que és igual. Durant molts anys hem viscut molt alegrement i ens ha costat molt poc llançar i comprar nou. I no hem reparat i reutilitzat. I això és molt important, la regla de les tres R's. Primer, intentar reduir el consum. Després, intentar reparar o reutilitzar. I després ja enviar a la incineradora el que toca i el que no, el reciclatge, no? Vull dir, el que estem acostumats amb els diferents contenidors. Però penso que és responsabilitat de tots. Per una banda, les empreses, que han de fer productes que no s'espatllin els 7 anys, 7 anys i mig, vull dir, aquests electrodomèstics de casa difícilment arriben als 8 anys. O quan s'acaben aquestes garanties, ara que diuen garanties de 3 anys és l'obligatòria. Si pagues una assegurança, t'ho allarguem fins a 5. Saps que quan arribi als 5 i mig, aquella peça et petarà. Doncs amb això no hi ha dret. Per tant, ens han de garantir que existeixen les peces de recanvi, cosa que moltes vegades no passa. Que els models de qualsevol cosa canvien tant... Per tant, això ens ho hauran d'indicar, és a dir, amb aquestes normes que promouen la reparació de productes, les marques estaran obligades a informar-nos que existeixen uns... I fins en quin període? Hem de saber, a la millor comprem un producte que ja fa molts anys que s'està fent i que, per tant, el modificaran i s'hauran de canviar algunes peces. Ho haurem de saber que aquest producte al cap d'un temps determinat ja no trobarem unes peces de recanvi. Sí, sí. Jo tinc un rentaplats que diuen que hi ha una peça de museu. Una vegada el vaig haver de reparar, va venir un tècnic allà a casa, el va desarrambar i va veure allò i va dir, ostres, aquests són els que no s'espatllen mai. Quan s'espatllen, doncs, una coseta i ja està. De ben segur que un rentaplats comprat el 2023, el dia que tingui una avaria ja el podem portar a la deixalleria. Sí. A més, que estem parlant de peces que valen molts diners, però com les reparacions ens cobren tant, a vegades penses, em surt més econòmic llançar-ho i comprar-ne un de nou. Això és el que s'ha d'evitar. Però ja no només per un tema de despeses de diners, és que estem produint moltíssimes deixalles innecessàries, però estem parlant de tones i tones i tones de deixalles. Mira, ara m'has fet pensar en les impressores. Va. És que ho trobo escandalós. El meu drama personal. Les impressores que van amb aquests cartutxs de tinta, que quan s'acaba i has de canviar, un recanvi et surt pràcticament al mateix preu que una impressora nova d'aquestes multifuncions. Dius, com pot ser això? Sí, ja fa molts anys que... És l'exemple que explica millor, això. Fa molts anys que vaig a la copisteria. De fet, ara ja pràcticament poc imprimim tots plegats, no? Però quan s'ha d'imprimir, copisteria. També tenen dret a guanyar-se la vida. I em trenc de sobre un trasto de casa que és inútil, perquè no... Això que dius, vas a comprar el recanvi
A mi una vegada em va costar més car el recanvi que comprar-ne una de nova. Això, sí, sí. Clar, dius, per responsabilitat ciutadana compro el recanvi per no generar més residu. Clar, però per la butxaca m'interessaria més llançar-ho, portar-ho a la deixalleria i comprar-ne una de nova. Ostres, ens ho posen difícil, eh? Ens ho posen difícil. Jo la tinc al traster. La vaig col·locar sota un armari. I primer pas per anar a la deixalleria. Ah, exacte. Algun dia farà nosa i aleshores anirà a la deixalleria. Marta, ho hem de deixar. Passant 2 minuts del punt de 5:45. Com sempre, un plaer poder conversar amb tu. Moltes gràcies. Ens trobem d'aquí 15 dies. Que vagi molt bé. Adéu, bona tarda.